Hola, perdona Isabel, tens un momentet? Sí. A veure si endevines de què és aquesta nova crema de Plus Fresc. És recepta 100% elaborada per Plus Fresc. A veure, anem a provar. Ostres, està superbona. A veure, jo diria que porta patata, pastanaga... Ah, ja ho sé, carabassa. Segur que porta carabassa. No sé si alguna herbeta aromàtica igual té, no sé, però està superbona, m'encanta. A veure si m'endevines què és el que porta exactament aquesta crema. Pues jo diria que porta carbassó, porros, brou de verdures i ceba. M'agrada molt. I de què és? De carbassó. És una de les meves preferides. Hola, Tere, disculpa. Hola. Oi. Mira, què podria estar aquesta crema? Sí. Que és de les cremes noves que hem fet a Plus Fresc i són elaboració pròpia. M'agradaria que endevinessis quin ingredient porta. Pues me sembla que porta una miqueteta, la patata sobretot, que està molt bona i és el que fa més espessor. Amb una miqueteta de pastanaga també, l'api que li dona com una miqueteta de frescor al final, una miqueteta de porro també, que és el que li dona també com si fos una bitxessosa així fineta. Està molt bona.